Bona tarda, benvinguts a la plaça del poble, la plaça Mercadal. Aquest diumenge el poble de Catalunya ha donat una imatge de fermesa i de valentia. Hem anat en massa a votar sota el terror de les porres. Hem anat a votar i hem guanyat. Ha estat una victòria aclaparadora. Dos milions vint mil vots pel sí. Diran que la participació és baixa. Mentida! Per arribar a guanyar el no, hauria de posar tants nos fins a arribar a un 77% dels vots. Mai s'hi ha arribat. Per tant, és una gran victòria del poble. Volem agrair a tots els voluntaris que van participar i ajudar a la votació de diumenge. Va ser molt difícil preparar-ho tot i votar amb les condicions que es va arribar a fer. També volem donar les gràcies als bombers, als pagesos d'Unió de Pagesos. Els Mossos, els advocats que van estar... Els advocats que van estar tot el dia als col·legis electorals pel que es pogués necessitar. Els presidents i els vocals de les meses que es van cobrir totes malgrat les amenaces de l'Estat. I finalment a tots els que vau anar a votar, votéssiu el que votéssiu. Es tractava per sobre de tot de defensar la democràcia. Avui l'alcalde de la nostra ciutat ha demanat que els agressors del poble marxin de l'hotel Gaudí. Bé, ahir i avui hem donat exemple de que malgrat la ràbia i la indignació que portem a sobre, han fet dues manifestacions exemplars. Avui mateix al matí heu vist una parella de provocadors, que al final han sigut cinc, amb unes banderes que no eren les nostres i que increpaven a la gent. Sapigueu que quan ha acabat la manifestació, jo mateix he filmat com entraven a la comissaria de policia.
seguiran provocant, seguiran infiltrant-se, estan desesperats buscant actes de violència per la nostra part. No les aconseguiran. No us deixeu provocar. Aparteu-se dels que provoquen. Filmeu-los. Fem les manifestacions i tots els actes que hagin de fer pacíficament. Som un poble pacífic i ho seguirem sent. Quan acabi aquesta concentració, sortirem pel carrer Jesús, esperarem que passi la caravana de tractors i farem el tomb de Ravals. La manifestació acabarà a la plaça Prim. No pujarem cap a la plaça Llibertat. Per tu era. Bé, bona tarda a tothom. Gràcies. Jo us parlo en nom de la plataforma del Pacte pel Dret al Referèndum. Bé, mireu, estimats i estimades, fa molt de temps, massa, que anem rebent clatellots, bufetades de l'Estat espanyol. És cert, no? Però aquest diumenge en vam rebre una, tot el poble de Catalunya, que ens va petar la cara i ens va arribar fins a l'ànima. Quan vam veure els nostres conciutadans que solament per fer exercir el dret a dir i a poder exercir a votar eren tractats, com tots ho vam veure, gent desarmada, gent pacífica, tot Catalunya va tremolar. Però penso que no és temps de revenja ni de venjança. Tenim encara molta feina. Hem de continuar com fins ara, persistents. Perquè si alguna cosa també vam aprendre diumenge és que estem molt sols. O nosaltres defensem els nostres drets o no els aconseguirem mai. Per tant, ens toca tenir consciència de la nostra mida. Som pocs, és cert, però estem units, també és cert. I diumenge també ho vam poder veure.
els pobles de Catalunya, els barris de les ciutats, els veïnats, tota la gent s'unia per defensar el dret a decidir el nostre futur. I aquesta és la nostra força, la unió. Junts, som petits, però encara tenim veu per reclamar un dret que està i es basa en la democràcia, que és el dret de decidir el nostre futur. I amb això estem i persistirem. I això que dic jo aquí, penso que ho dic en nom de tots els que sou aquí per donar el vostre testimoni del rebuig a la violència que es va fer servir. Però també ho dic per tots aquells que sou aquí, que potser no m'enteneu o no em voleu entendre, però ho sapigueu, som pocs, estem units i continuarem en aquest camí cap a la nostra llibertat. I només vull acabar amb res, amb dos versets de l'Espriu, que molt recordareu i que potser us van servir en moments de dubte. Ens mantindrem per sempre més al servei d'aquest poble. Visca Catalunya! Taula de la Democràcia crida el conjunt de la societat catalana a mobilitzar-se. Les entitats integrants de la Taula per la Democràcia, de la qual forma part Unió de Pagesos, condemnem enèrgicament la violència exercida per les parts de les forces de seguretat de l'Estat per intentar impedir el referèndum de l'1 d'octubre. Les actuacions policials per desallotjar violentament els milers de persones que s'han aplegat en els col·legis de Catalunya i per repisar el material de la votació són absolutament inadmissibles i són una violació de drets civils i polítics i de la convivència de la societat catalana. A hores d'ara, la nit de diumenge, ja porten més de 750 persones ferides. La Taula per la Democràcia expressa la solidaritat i l'afecte a totes les persones ferides i desitja que recuperin ben aviat, alhora que considerem que aquests fets mereixen una resposta contundent. Constatem la vulneració dels drets fonamentals i les llibertats democràtiques que s'estan produint per part del govern i dels organismes de l'Estat. Per tot això, fem una crida al conjunt de la ciutadania de Catalunya i la seva pluralitat i diversitat a la defensa d'un marc democràtic que tingui per principi el diàleg i no la força, la política i no l'autoritarisme, el respecte i no la violència. La unitat és la millor defensa de la democràcia. Com a resposta a la greu vulneració de drets i llibertats viscuda durant el dia d'avui, fem una crida al conjunt de forces polítiques i socials de l'Estat espanyol i d'Europa perquè facin tot allò que sigui necessari per garantir els drets fonamentals i les llibertats de la ciutadania de Catalunya. Sortim al carrer, donem una resposta pacífica, contundent i democràtica.
No tolerarem cap més agressió. Exigim la immediata retirada dels cossos policials. Visca Catalunya! Comunicat dels grups municipals del Partit Demòcrata, Esquerra, Més, MDC, Avancem, Ara Reus i CUP. Atesa la vulneració de drets fonamentals i llibertats públiques que s'ha produït arreu de Catalunya el passat dia 1 d'octubre, la representació més evident de la qual ha estat la violència gratuïta i indiscriminada exercida pels agents dels cossos de la Guàrdia Civil i la Policia Nacional en el marc de l'operativa per impedir la celebració del referèndum d'autodeterminació de Catalunya, convocat pel mateix dia 1 d'octubre. Atès que aquestes actuacions no s'emmarquen en cap mena de legalitat, tampoc en la pròpia resolució del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que suposadament les emparava, ja que en cap cas habilitava l'ús de la força i recordava que calia preservar la convivència ciutadana. Atès que, a més de la vulneració dels drets individuals i col·lectius dels ciutadans de Catalunya, que s'ha traduït, entre altres, en 800 lesionats de diversa consideració i que afecta el benestar dels ciutadans del propi municipi de Reus, per la situació d'angoixa col·lectiva que suposa la presència dels cossos policials de l'Estat a la nostra ciutat, els seus moviments i comportaments. Com que molts dels operatius estan allotjats en un establiment de la nostra ciutat on fan evident la presència de manera ostentosa, els grups municipals de l'Ajuntament de Reus, sota signants... El primer punt. Mostrem el més enèrgic i contundent de rebuig a la onada de repressió que patí la ciutadania de Catalunya el passat dia 1 d'octubre. Rebutgem que aquells qui formen part de les unitats emprades en aquestes actuacions convisquin amb el nostre veïnat. Veïnat que va donar un exemple de democràcia, civisme i solidaritat, tant el mateix 1 d'octubre com en totes les jornades prèvies i posteriors. Instem el govern de l'Estat espanyol perquè ordeni de forma immediata la retirada dels seus cossos i forces de seguretat, no només de la nostra ciutat, sinó de Catalunya. Atesa. Atesa la seva desproporcionada, desmesurada i violenta actuació, i atès que la policia de la Generalitat, Mossos d'Esquadra i Guàrdia Urbana, policia local, ja garanteixen sobradament, com han fet sempre, la convivència ciutadana i la pau social. Instem, doncs, la titularitat dels establiments hotelers de la nostra població, atesos els precedents i per tal de garantir el benestar de la nostra ciutadania, que facin tot allò que resulti adient i necessari perquè de manera immediata deixin d'allotjar-se en els seus establiments i, per tant, abandonin la nostra ciutat. Convidem
com a cinquè i darrer punt, a les entitats ciutadanes i associacions que ho desitgin a manifestar el seu suport a aquest comunicat, tal com ho han fet el Bou de Reus i el Carrasclet. I també ens han manifestat ANC, Òmnium i Pacte, que ho treballaran en les properes reunions. Per tant, animem a totes aquelles entitats i associacions que es puguin adherir en aquest comunicat per tal de fer-lo efectiu. Gràcies. Reusenques, reusencs, alcaldes que ens acompanyeu en representació de la comarca del Baix Camp, ANC, Òmnium, Pacte pel Referèndum, Unió de Pagesos, entitats que ens acompanyeu avui també aquí, regidores, regidors, com a alcalde de Reus, us vull donar les gràcies pel compromís i la determinació que estem demostrant tots i tots els reusencs i reusenques amb independència del que pensem. El caràcter reusenc és cívic i pacífic i així ha de continuar sent. Són moltes les concentracions, manifestacions i mobilitzacions en les quals hem participat tots i totes s'han caracteritzat per mantenir una actitud exemplar, reivindicatives, però sobretot cíviques i pacífiques. El dia 1 d'octubre vam demostrar que votar era possible. Vam demostrar que votar era necessari i ens podem sentir molt orgullosos, com a ciutat i com a país. L'1 d'octubre, molts de nosaltres també ens vam sentir ferits per la desmesurada i desproporcionada acció policial. Comparteixo, com bé sabeu, aquest dolor. El nostre poder i el nostre gran actiu és l'alt grau de responsabilitat que ens ha portat fins aquí. Mantinguem-lo. Mantinguem-lo, pau, civisme i, sobretot, dignitat. Moltíssimes gràcies. Ara us demano que la plaça, en nom d'Òmnium i de les entitats convocants, que la plaça faci silenci durant un minut, sisplau, per mantenir aquest silenci respectuós amb tots, amb tothom, per la pau, pel respecte, al civisme i la dignitat.
Bon cop de fals, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Ara és hora, senyors, ara és hora d'estar alerta per quan vingui un altre junt. Yeah.